Pagesos modestos va fundar la penya dels frescos del centre fraternal instructiu casal d'aquell jovent tan altiu portant mocadors a la testa tradició, futbol, quina gresca i aquest que fou un grup jove i fort és ara el nostre centre d'esport. És un club amb tradició, jugadors i afició, de la Conca el millor. Òdena, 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 sí senyor. D'haver la samarra creuada dins del guix d'una terra honrada per sempre dins del cor els portem colors d'un club que ferm defensem del plaça Montagui Manyoses Sant Ramon, Sant Pere, Casetes som d'Òdena d'arreu catalans Espel, Raval, tots junts, tots germans és un club amb tradició jugadors i afició de la Conca el millor.